col·lectivitat millennial d'escriptura, principalment, ens agradaria dedicar-nos a l'escriptura, i el que fem és analitzar com processos de creació de comunitat a internet i també com viatgen els missatges polítics a les xarxes. A partir d'ahir, moltes coses, investiguem coses molt xules que estan passant, parlant precisament de Britney Spears, doncs tenim el moviment de Free Britney, que va sortir a internet fa molt i que és un moviment molt interessant, però també, òbviament, han sortit moviments reaccionaris a internet. Avui parlarem una mica, intentarem anar ràpid, sobre diferents estratègies i diferents formes de creació d'aquests moviments reaccionaris, com l'alt-right, els nous masculinismes, els feixismes, etc. Està tot al nostre llibre, des d'aquí, de com el feminisme transforma la cultura pop i com el machismo reacciona con terror, publicat per Descontrols ara ja fa 3 anys. Ja és una mica bé, però jo crec que encara és una mica bé. Llavors, entrem a centrar-nos en com fer front a aquesta cosa que està en la boca de tots, que és el feixisme, l'ultradreta. Se li diu de moltes formes, es parla de postfeixismes, es parla de feixisme 2.0. A nosaltres des de Proyecto Una ens agrada parlar de noves formes de feixisme. Entenem que el feixisme és uno i es manifesta de diferents maneres depenent del context temporal i geogràfic. És a dir, per nosaltres el feixisme, i utilitzem molt una frase que es repeteix a internet, que és el feixisme és el capitalisme en descomposició. Podríem dir que el feixisme és com el sistema immunològic del capitalisme, perquè és un fenomen que sorgeix sempre quan el capitalisme entra en una mena de crisi i quan té un desafiament endavant que posa en qüestió els fonaments d'aquest sistema. Als anys 20-30 va haver el crac del 29, la primera onada de feminisme, tota l'organització anarquista, comunista, la URSS, etc. I ara, en aquest context, venim de la crisi de 2008, que mai acaba de terminar, tenim la crisi de la Covid, que també acaba de terminar ahir, però sempre a sobre la crisi energètica, la crisi del clima, etc. I també el feixisme ha sorgit com una mica de reacció frente a l'organització i autorrepresentació i presa de consciència que ha tingut tant el feminisme com a vector de politització de gran part de la societat popular als darrers 10 anys, però també a col·lectius més minoritzats al mainstream, com col·lectius racialitzats, com col·lectius LGTB i residents que abans no tenien l'oportunitat de sortir en els mitjans, però amb l'arribada d'internet sí que han pogut com autorepresentar-se, trobar-se a les xarxes i dir existim i tenim dret a una vida digna, a uns drets, etc. Llavors, el capitalisme deixa que el feixisme torni a sortir per intentar posar-li fre a aquest desafi. I aquí parlem d'un concepte que és bastant interessant, perquè a nosaltres ens interessa molt, estudiem molt els masculinismes, les masculinitats que han sigut instrumentalitzades per aquesta nova ultradreta. Hi ha un concepte molt important que és el de l'androsfera, que l'androsfera, o masclesfera, o manosfera, ve de l'anglès manosphere, seria l'esfera dels homes i és com una mena d'espai líquid, és a dir, no existeix manosfera.com, és un espai líquid a internet. I per a líquid ens referim a que moltes coses poden ser part de la manosfera encara que no en la seva totalitat. Per exemple, pensem en foros, com a forocotxes, que sí, encara hi ha fils de forocotxes que són foros, que parlen de cotxes, però hi ha molts altres fils on es dediquen exclusivament a fer coses absolutament misògines i organitzar assetjament a dones, per exemple. Coses que poden formar part de la manosfera també, canals de Telegram, de Discord, grups de WhatsApp. Nosaltres ponem molt l'accent en què, per exemple, els mítics grups de WhatsApp en els que només estem els homes, que potser són homes que queden perquè sí, per jugar al fubito, el que sigui, però després es donen unes dinàmiques en aquests grups que també podríem considerar part de la manosfera, de l'androsfera. Llavors això, hi ha coses
que l'androsfera agafa no significa que WhatsApp sigui l'androsfera, significa que espais de WhatsApp són l'androsfera. Igual que YouTube no és l'androsfera, però determinats youtubers, determinats influencers i tot el seu séquit de fandoms, de seguidors, són també vectors d'entrada i d'organització d'aquesta manosfera. I això és important entendre perquè la manosfera es configura a partir de la pràctica. Entenem des del projecte UNA que una comunitat es crea amb unes pràctiques i una forma de fer. No només dient jo soc part d'aquesta comunitat, sinó jo soc part d'aquesta comunitat perquè consumeixo això, perquè faig aquestes coses, perquè em reconec en altra gent que també les fa. Llavors, és molt important entendre això perquè tant els youtubers com els grups de WhatsApp d'homes comparteixen determinades pràctiques que poden ser, per exemple, organitzar crítiques i assetjaments més o menys virulents a determinades dones o figures del feminisme o figures polititzades o racialitzades, perquè parlem de masclisme, però és el masclisme i racisme normalment van hand in hand, de la manera. Coses com, per exemple, no sé, el sex previ, compartir fotos de noies sense el seu permís, també són pràctiques que es donen en grups d'homes i també podem considerar com a pràctica de la manosfera, etc. Aquesta acció col·lectiva ve de la mà d'una presa de consciència d'aquests homes que troben com la seva masculinitat en perill o que pensen que està en perill. Hi ha un concepte que ens agrada molt utilitzar, que ve del sociòleg Michael Kimmel, que és el dret agreujat. El dret agreujat significa que tu, per com perceps la teva identitat, en aquest cas cis, home, blanc, hetero, perceps que tens un dret natural i que quan es posa en qüestió un fonament social, alhora el feminisme, que posa en qüestió determinats privilegis o determinats abusos de poder que exerceix el patriarcat, doncs els homes pateixen aquest dret agreujat i pensen ostres, és que jo això m'ho mereixo pel fet de ser home. Això significa que tots els homes són gent privilegiada i clar, no, perquè òbviament hi ha un vector més important que és la classe, que a partir d'ahir s'articula tot. Significa que els homes percebem que tenim dret a aquest poder. No que l'exercim perquè sí, sinó que tenim dret a l'accés a aquest poder. I quan algú posa en qüestió el patriarcat, els homes sentim que ens estan posant en qüestió a nosaltres mateixos i el nostre dret a existir. Que és curiós perquè en veritat el dret a existir que està posant en qüestió tota l'estona és el dret de la gent trans, és el dret de la gent migrant, etc. Llavors aquest malestar és recollit, sobretot per l'ultradreta, i és com bull una mica en aquests espais de l'androsfera. Llavors nosaltres és el que analitzem. Recomanem moltíssim aquest vídeo de la companya Alba Lafala, youtuber filòsofa, en el que parla una mica del que suposa ser una dona a internet i fa un recorregut també una mica al llarg dels anys. És molt interessant, us recomanem molt aquesta vídeo. I passem a explicar un concepte que utilitzem molt, que hem extret del màrqueting i ens agrada molt, perquè el màrqueting és una cosa com molt ben ximple, així parlant clar, de confiança. I ens agrada molt també fer això de renovar idees, conceptes, jugar amb la subversió de coses que no estan pensades per a i el fem servir aquest embut, aquest ponent, per explicar els processos de radicalització a internet. Això és una cosa que en anglès se l'ha dit la alt-right pipeline, nosaltres en diem la canonada de l'odi. I és el concepte que volem popularitzar. Això és molt important per entendre com funciona la propaganda a internet. I això funciona al món digital, però també té una relació amb mitjans o fets analògics o més clàssics. Però sobretot funciona al món digital, però ja sabem que l'esfera digital i l'esfera virtual no són dues coses separades. No és que el que passa a internet no és el món real, el que passa a internet és real, simplement és una altra representació de les nostres vides. I òbviament es relaciona i té més conseqüències en el nostre dia a dia. Llavors, aquesta canonada de l'odi. Podem dir, si grosso modo,
que hi ha una part més gran on estaria tothom que es considera una mica com a part de la política, ja sabem que tampoc existeix res fora de la política, això de l'apolítica és una mica clar, bueno, ja tal, però hi ha molta gent que es percep com no política, des de gent normal a gent que emet missatges a influencers que parlen, a mitjans que parlen d'una suposada objectivitat i no es posicionen, no? Que no es posicionen no significa que no es colen missatges. Bueno, des d'aquí em veia com un sentiment de les coses molt bé, doncs no estan, perquè no cal ser aquí un gent per veure que ben bé no estem, almenys podríem estar millor. I des d'aquí, doncs, es van entrant els missatges, no? Entrant com una mica, al principi això, des d'una suposada neutralitat. I aquí introduïm un pas més a baix el concepte de shitposting, que és clau per entendre com viatgen els missatges a internet. Shitposting significa directament postejar merda, pujar contingut de molt baixa qualitat. I això és una cosa que al principi era un comportament de nínxol a internet, que era això de, en una conversa tu començaves a pujar coses que no tenien sentit, que eren molestes, però un poc per entrobiar, aquesta mena del troleig. Però a dia d'avui, en veritat, tothom fa una mica shitposting perquè tothom estem pujant constantment coses de baixa qualitat, que no aporten res. I no estic dient des d'un punt de vista de crítica que això és una merda, sinó, bueno, doncs jo què sé, les 30 històries que fas a Instagram és contingut de baixa qualitat, que no té res, que no importa, que s'esborrarà, no, que és una mica soroll. I no és una crítica moral, simplement explico, no? Que al final a internet hi ha una quantitat ara mateix de contingut que el soroll és, vamos, increïble, mai s'havia vist alguna cosa. I el que passa és que a les xarxes els agrada molt que constantment hi hagi un flux de contingut, perquè quan més contingut, més dades a extraure, més coses que li pots vendre als teus sponsors, més diners. Les xarxes funcionen una mica així, no? Més coses fàcils i més enganxoses siguin, més temps que facin passar dins de la pantalla, doncs això són més ganàncies per a les grans corporacions de Silicon Valley i similars. Llavors, en aquest shitposting, com és contingut que no importa, tal i qual, allà es poden colar algun missatge. I aquests missatges és interessant, i aquí baixaríem al següent lloc, aquí ja estaríem entrant en mitjans una mica més específics. Entre aquests missatges es poden colar brometes racistes, meme de Hitler, meme de Isabel Díaz Ayuso, i hi ha molts memes d'Isabel Díaz Ayuso i segur que heu compartit. I què passa? Que aquestes coses, i això també és molt important entendre com funcionen les converses a internet. De fet, portem 20 anys ja que les xarxes socials, fòrums, tal qual, formen part de la nostra vida, però en veritat com que no hem desenvolupat una etiqueta, una forma digital de comportar-se. Al carrer ja sabem que si hi ha una persona, no sé, en pilotes amb un megàfon cridant mogudes neonazis, doncs és clar, això, és rebut, no és. Però a internet no tenim desenvolupada aquesta etiqueta, no codis de comportar-nos unes altres. I llavors, quan es pugen aquests acudits feixucs, aquests acudits masclistes, sempre hi ha el punt de no, però home, això és ironia, això és broma, això no és ideologia, això és només un acudit. No? És com una estratègia que s'utilitza molt per poder fer un pas enrere quan t'assenyalen i diu, home, això que has dit, perdona, a mi no m'agrada i a mi em sembla que és una cosa desagradable. I l'ultradreta ho ha fet servir molt, no? Quan alguna persona assenyala que un comportament, un mem, una que sigui, és racista o reforça les estructures de poder, i el que fa més això de, que ja ho heu escoltat molt, això m'estic dient res de nou, això de ¿te has ofendido? ¿Me estás intentando censurar? ¿Me estás poniendo límites al humor? Ya no se puede decir nada, el ambiente es irrespirable, etcètera. No? Doncs això, que és una discussió que està resolvadíssima, i sisplau, no vull entrar més, és una cosa que s'utilitza per poder colar determinades consignes sense que tinguin obertament un posicionament ideològic o un dir aquí estem. Però d'aquí és quan es pot passar a l'últim punt d'aquesta canonada de l'odi. Ojo, no significa que tothom que entri des dels missatges
dalt de tot acabi aquí. Com veieu, les fletxetes es van fer més petites. O sigui, la gent que acaba a l'últim joc en el que prenen partit per la seva ideologia, en el que estan bunkeritzats, en el que entren en posicions de negacionisme del canvi climàtic, negacionisme del patriarcat, negacionisme del racisme, etc. No tothom entra aquí, no tothom es fa un militant d'aquestes postures. El que ens interessa des de Projecte Una és com determinades conceptes, postulats, idees, formes de fer que estan aquí, en els canals nínxols, viatgen també cap a dalt i fan com una mena de corda de corretja de transmissió que pot portar la gent a poc fins a baix. Llavors, una mica explicant-ho amb memes, seria això. Òbviament, tots els memes és això, és com unes bragues d'Esparta, de suau. Però és això, ojo amb com viatja la propaganda perquè no tenim sempre com les eines per destriar quan ens estan enviant missatges polititzats i quan és simplement per agredir o shitpost. Cap persona és immune a la propaganda i això ho podem dir perquè des del Projecte Una portem molts anys investigant aquests cubículs de manosfera, d'espais de la ultradreta i afecta molts nivells i quan tu et creus que no, però jo estic per sobre de la propaganda no ho estàs perquè constantment rebem inputs una i altra vegada. Les paraules són una mica com un virus, són contagioses i poden arribar a construir determinats conceptes. O sigui, un cop has creat un concepte, un cop has creat una paraula, lliurar-te d'ella és molt més difícil del que sembla. Claus de la retòrica d'ultradreta. Normalment no ens interessa parlar de l'ultradreta com aquests grupets nínxols de neonazis que fan tal, sinó que ens interessa és parlar de com conceptes que els són útils a gent que és obertament feixista, són utilitzats per gent que en principi no és feixista, és només col·laboracionista amb el feixisme, suposadament neutre, o simplement ho fa perquè en un moment donat dona diners, perquè dona tràfic, perquè crea indignació, perquè les grans corporacions de mitjans ja els va bé, creen aquesta mena de crisi, de pànic moral, de morbo, que creen determinats postulats, perquè nosaltres ja els compartim, perquè Dios mío, mira que ha dit aquesta persona, està ridícula, etc. Llavors intentaré anar molt ràpid. El tema del troleig i les fake news, això més o menys també ho coneixem. El que és clau en el sentit del troleig i de les fake news és el fet que el que fan és com impedir un debat sa. Posar-la com pals a la roda perquè si tu has d'estar tota l'estona com negant una cosa és veritat i això és fals, això esgota molt. I els trolls el que fan és el mateix, com un debat de merda, d'insults, fatigar al contrari, llavors són dues estratègies molt semblants. Si posem aquest prendre d'aquí perquè enteneu que la gent que fa aquestes coses molts cops ho fa per les reses, per de l'os, però molts cops ho fa perquè veritablement és un militant. O sigui, creiem que quan estan fent aquests posts estan militant políticament. El tema dels memes, de la ironia, hem parlat, l'apropiació de símbols, això és superimportant. El criptofeixisme és una forma d'amagar determinades idees utilitzant símbols que en principi semblen com polítics o que no tenen un significat, però el feixisme, i això hi ha llibres d'estil escrits per neonazis que insten a la gent que vulgui donar-li a l'ultradreta que robi els símbols. Això tampoc és nou, això ho porten fent els situacionistes des de fa 7 anys, però l'ultradreta ho està fent molt. Possiblement us som la granota Pepe, d'aquí, que tothom d'ultradreta l'ha fet servir en els darrers anys, si no la coneixeu, bàsicament era un personatge d'un còmic de fumetes, que en algun moment va caure en gràcia perquè es va convertir en un meme molt replicable, i l'ultradreta va dir, ostres, aquest meme per què no l'omplim en els nostres afectes? I així es converteix en el nostre nou símbol. A dia d'avui, el que era una cosa, un meme sin más, una cosa d'un còmic, la Anti-Defamation League lo considera un símbol d'odi a nivell d'una esvàstica, un 8 o un sol negre.
Hi ha una pel·lícula molt xula que es diu Feels Good Man, que és un viatge, és un documental i és tot un viatge per això i us la recomano molt. Això, el tema de la victimisme de la conspiranoia, el posem també junts. El victimisme ja he explicat una mica això del dret agreujat, que es fa servir molt, es fa servir des de la masculinitat, però també es fa servir molts cops des d'un punt de vista de racisme, ja sabem això, la gent migrant que sempre ve a robar-nos la feina, però que a la mateixa hora no volen treballar i venen pels ajuts, no? El migrant de desordre, aquestes coses. En aquest victimisme el que importa mai és la veritat, perquè abans venen les fake news i ve la impossibilitat del diàleg. Llavors el que importa són els efectes, el sentir-te que estàs sent assetjat, sentir-te que formes part d'una minoria, d'una elit que sap la veritat, no? És a dir, tu formes part d'un grup que sap que estan els globalistes, els reptilians, l'Agenda 2030, el no sé qui, no? Que vol destruir l'Occident, l'home blanc, la família tradicional, etc. Per això, el concepte de victimisme i de conspiranoia s'està fent servir de forma molt propera un a l'altre. No? I també és molt interessant com es fan servir idees que en principi no haurien de ser com feixistes com a tal. Aquí veiem com Macarena Olona està fent servir un lema de QAnon, que no explicarem què és QAnon, per aquesta gent que ja heu vist, que és una conspiració que és internet, que van acabar fent un pseudocop d'estat l'any passat, crec que va ser fa 2 anys als Estats Units. No sé, el temps passa. El temps passa, em va ser l'escrit de gener i Macarena Olona va publicar això un parell de dies després. Traslladant, si tu no saps el que és QAnon i no entens una mica, per tu traslladant confia en el plan, jo què sé. Tindrà un plan per aquesta nit, per anar amb els seus col·legues a veure una pel·li. Però no, qui hagi d'entendre, no entendrà. Macarena no està fent això per fer-li un guinyo a tota aquesta sèrie de gent conspiranoia. I això, l'apariència underground, que fan servir, també que veuen amb el victimisme, en plan de nosaltres que ens fan fora de Twitter perquè hem dit que s'havien d'exterminar els jueus, no? La llibertat d'expressió, hem de crear els nostres propis mitjans de comunicació. I això ho fan bastant, aquesta gent, i creen canals, que això també ho copiat molt de l'esquerra, fa 20 anys se van inventar l'Indimènia, o sigui, res de nou, però ells ho fan servir i ho fan servir com si fossin coses alternatives. Però després, a l'hora de la veritat, tenim aquí, per exemple, a Javier Negre, que el van fer fora de Twitter i va crear un canal amb un pressupost enorme, i és una persona que està al Congrés dels Diputats fent preguntes inapropiades tots els dies. I per què aquest tio està aquí si aquest tio no és periodista, aquest tio ha sigut condemnat per mala praxis un munt de cops? Per què aquest tio està en el Congrés dels Diputats i no està la Marea? Per què? Perquè aquest tio darrere té una gent que li dona suport. Llavors, es fan veure com que són alternatius, però en realitat no són alternatius, perquè tenen un munt de gent antinyers, un munt de comtesses, duquesses. Tenim aquí Azteuil, que també els coneixeu, que és una de les fundacions més importants que té l'ultradreta, i Azteuil rep diners del Corte Inglés, d'Eulen, de l'Ascoplovich. Avui estava llegint que OK Diario va rebre l'últim any com quasi $500,000 de la Comunitat de Madrid. O sigui, que aneu d'alternatius, però després no només teniu pasta, sinó que sortiu als mitjans i mai des d'un punt de vista de crítica. Això no importa. Sortiu als mitjans mai amb un punt de vista de crítica, sinó sempre coquificant el feixisme, no? O sigui, jo entenc que aquest senyor, que té 50 diputats, hagi de sortir a un programa de màxima audiència, igual que surt el líder de Podemos. La pregunta que faig és per què quan van els feixistes a la televisió les preguntes que li fan és ¿eres de perros o de gatos? ¿Por qué no li fan preguntes sobre el seu programa polític? No, perquè no li fan preguntes sobre el seu programa econòmic. No? Sempre els coquifiquen, utilitzen aquest tema morbós, no? Com per fer-los més propers. I amb això ja acabo, sento. Molt clau, i possiblement Don Esther parlarà millor d'això, com les grans companyies les agafen, que li diuen, no? Silicon Valley, Meta, Twitter, ara que la porta filofeixista, doncs al final li donen molt d'espai i ho saben,
Aquí introduïm el tema de l'engagement, que és un concepte que seria com el compromís a consumir un contingut, però a més a fer alguna cosa per aquest contingut. L'engagement és una cosa que a les xarxes se'ls encanta, que és la capacitat que tu tens de consumir una marca personal, posem un youtuber o un influencer qualsevol, i fer el que l'influencer t'invita a fer. És a dir, a crear més tràfic, a passar més temps, a donar-li menjar als algoritmes. Això, els mitjans saben que existeix, i això els mitjans ja els hi va bé, perquè se'n van dir un missatge feixista en Facebook. A Facebook el que li importa no és la ideologia del missatge, a Facebook el que li importa és el missatge fa que hi hagi clics o no. Si aquest missatge té clics, si aquest missatge té reaccions, el missatge d'agut, no sigui endavant amb ell. Fins i tot, fa no molt, una extreballadora de Facebook va sortir dient que Facebook ja sabia que estava creant un problema de salut pública a molts nivells, no entraré aquí, però a molts nivells, per fer una idea, el que aquesta senyora va fer és completament il·legal, perquè són secrets empresarials als Estats Units, però va poder fer-lo perquè el gran jurat dels Estats Units va considerar que el problema de Facebook era un problema de salut pública. Llavors, posàvem a part això, perquè Facebook sabia que estava ajudant al fundamentalisme, estava ajudant al terrorisme extremista, estava ajudant a la creació d'estaques de bellesa que estaven causant una epidèmia d'anorexia i bulímia entre les noies, i no li importava perquè donava clics, perquè donava engagement, perquè donava diners. Llavors, els grans les agafen, aquestes empreses saben el que passa, però no els importa. I també vull parlar del concepte dels monetitzadors d'odi, que són com els tontos útils de tot això, que són gent que potser són feixistes, potser són masculinistes, potser simplement han creat una figura econòmica i han vist, ostres, doncs en aquesta cosa puc extreure diners i llavors estic ahí mirant. Si només digués parlar de cuina, parlaríem de cuina. I recomanem aquest vídeo del Corilago, que és super bonic, que explica perfectament. I només un minut per acabar, ja m'acabo perquè crec que parlo massa. Vale. Moltes gràcies.